duent a terme la restauració dels quatre patis interiors del Museu Picasso. La meva tasca principalment, juntament amb la nostra companya, la directora de restauració, és la de poder minimitzar al màxim les possibles repercussions que puguen tindre cap als visitants del museu. El criteri que estem seguint és de conservació, mínima intervenció i sobretot respectant el lloc on estem, la pàtina, el pas del temps. S'ha planejat fer una intervenció de dos patis, inicialment. En aquests moments tenim ja la bastida perimetral de tota l'envolvent de les façanes. Però a mesura que vam treballant i fent proves de limpieza i de saneament de morteros, vam encontrant nova informació amb morteros encintats més antics, obertures històriques que estaven tapiades. Estem fent unes proves de neteja en la qual estem intentant al màxim reduir el soroll del compressor. Les proves que s'estan fent i a nivell de soroll són prou satisfactòries i no representen massa repercussions de cara als visitants. És un treball de limpieza i de dar el valor històric que se mereixen aquestes pedres.